Per a una tornada segura al centre, mesurarem la temperatura a tot l'alumnat i farem ús del gel hidroalcohòlic diverses vegades al dia. És una mesura indispensable per garantir la seguretat de tots i totes. Veureu que hem posat a l'escola unes senyalitzacions noves que ens ajudaran a mantenir la distància de seguretat. És molt important que tothom la respecti i us demanem que mai salteu les cadenes i que no us avanceu els uns als altres. Les famílies de primària no podran accedir al centre durant el procés d'entrada dels alumnes. Les famílies de P4 i P5 accediran al pati seguint el recorregut. Deixaran els seus fills i filles i tornaran a sortir del recinte. Només les famílies de P3 entraran a l'escola per fer l'acompanyament a les aules. A l'entrada principal tornarem a mesurar la temperatura. L'escola ha de ser un espai segur. La sortida dels alumnes també ha de ser segura per tothom. Ja sabeu que els alumnes de tercer a sisè poden sortir sols i no cal que les famílies entrin al centre. Els alumnes estaran a les 4 fent files al pati. Les famílies accedireu al pati fent ús del gel hidroalcohòlic i entrareu seguint el recorregut que garanteix la distància de seguretat. Us demanem que ningú corri i que mai salteu les cadenes. Seguiu les indicacions i doneu la volta completa fins a arribar a la fila dels vostres fills i filles. Els recolliu i continueu fins a la porta de sortida. Només les famílies de P3 podran accedir a l'escola per recollir els infants. Hauran de fer el recorregut com la resta de família i pujaran les escales de la porta principal fins a arribar a la porta de la seva aula. Entre tots aconseguirem que el procés de sortida sigui fàcil i àgil. Moltes gràcies per la vostra col·laboració.